Bé, a Gandia estem passant la crisi d'allò més bé. Mai en la història s'havien fet tantes obres, però mai en la història tampoc ens havíem endeutat tant i havíem fet tants volantins financers. Entre ells, cànons anticipats multimilionaris a canvi de futurs ingressos i un augment de totes les tarifes, impostos, taxes i preus públics possibles. Algunes d'aquestes obres que s'han fet en aquesta legislatura no són qüestionables, evidentment, com les escoles infantils, però altres poden ser fins i tot ben inoportunes, com ara els més de 50 milions d'euros que costarà el tramvia i als que caldrà afegir entre 2 i 3 milions d'euros anuals durant els 50 anys de concessió. I hi ha també obres excessives, obres que s'han pervertit i que han transformat la idea original en un exemple d'ostentació, com ara les obres del riu, que tenim així darrere, i que han convertit el Serpis, pot ser, en l'únic riu alicatat del món, amb revestiments de granit. La idea d'aquest projecte era la de recuperar el riu per a la ciutadania, integrant-lo en la ciutat, sobretot i principalment des del punt de vista mediambiental, i dotar-lo d'un cabal d'aigua permanent, l'anomenat cabal ecològic, a què obliga la llei d'altra banda. Però mentre es pot comprovar que no passa ni una gota d'aigua, cosa que ha provocat una recent mortandat de milers de peixos, els murs del riu els hem entaulellat. És un exemple perfecte de la política d'aparador i de la mentalitat de nous rics del govern municipal.